Hola, sóc el David Isern, de la tercera generació dels propietaris del Cerdanya Resort. Avui us presentem un projecte que ens en sentim molt orgullosos. És un projecte en el qual premiem l'esforç dels nostres clients fent coses pel medi ambient, ajudant al medi ambient, amb unes monedes que hem creat i hem encunyat, unes monedes de fusta que es diuen Social Cerdans. Com poden els nostres clients obtenir Social Cerdans? Molt fàcil, fent coses que són bones pel medi ambient, com he dit. Primera opció, doncs si en comptes de canviar la tovallola cada dia la reutilitzem, quan les cambreres de pisos veuen que han reutilitzat una de les tovalloles, els hi posen a l'habitació un Social Cerdà per cada tovallola. Una altra manera, sabeu que nosaltres fem cada dia excursions i activitats al medi ambient. Doncs si quan fem aquestes activitats ens emportem una de les bosses que els nostres guies els hi donen i anem recollint escombraries que anem trobant, doncs obtenim Social Cerdans. Una altra manera, si en aquestes excursions, en comptes d'anar-hi amb cotxes sense aprofitar, doncs ens ajuntem famílies i anem amb cotxes plens, pel fet de compartir cotxe, Social Cerdans. Els vehicles realment és una manera de contaminar. Per tant, qui faci un esforç de venir aquí en transport públic, o en vehicles elèctrics, o en bicicleta, o a peu, o a cavall, doncs també són maneres d'obtenir Social Cerdans. Una altra manera, també podem estalviar paper. Per això tenim una aplicació en la qual comuniquem totes les activitats que anem fent, horaris, etc. Això ens permet d'estalviar tot el full que anem imprimint cada dia. Per tant, qui es descarregui l'aplicació i està estalviant paper, Social Cerdans. I què en fem d'aquests Social Cerdans que anem acumulant? Doncs a recepció trobarem 3 guardioles. A cada guardiola correspon a un projecte d'una ONG diferent i de forma rotativa cada 3 mesos els anem canviant perquè puguin ser moltes les ONGs que se'n puguin beneficiar. Però clar, si a les ONGs els hi donem les monedes de fusta, poca cosa en faran. Aquí és quan la nostra empresa, dins de la nostra responsabilitat social, doncs fem un donatiu convertint cada moneda, que és un esforç que ha fet un nostre client, ho convertim en euros. I aquests euros són els que nosaltres donem a aquestes ONGs perquè ells puguin fer les seves tasques humanitàries, socials, mediambientals, depenent de la ONG. I bé, aquest és el projecte dels Social Cerdans. El més que ens fa més orgullosos de tot és la gran acceptació que ha tingut. Esperem que vosaltres també hi col·laboreu.